Bé, bona tarda. Ja han passat els 5 minuts de rigor, d'espera, i per tant començarem aquest acte, que és un acte en record a Manuel Vázquez Montalbán, amb l'Anna Sallés. Li vaig proposar si li semblava bé que ho féssim i vam arribar a l'acord que sí, i pensant que era important per al Memorial Democràtic recordar la figura de Manuel Vázquez Montalbán, sobretot per la importància que ell ha tingut en aquest país pel que fa a la construcció de la memòria democràtica i la recuperació de tot el que seria tot allò relacionat amb la recuperació de les lluites per les llibertats al nostre país, i tot el que és la cultura de l'antifranquisme. I és evident que també el temps, els mesos han anat transcorreguent, ja s'han fet altres actes a Barcelona i alguns de dimensions molt més grans, amb la Mari Paz també com a protagonista, però des del Memorial Democràtic no volíem deixar de fer un acte i vam pensar que la millor persona per fer-lo era la Mari Paz Vall-Ibrea, perquè és una persona que ha estudiat la figura de Manuel Vázquez Montalbán des d'una perspectiva, penso, molt interessant, vinculant-ho també amb els canvis culturals ocorreguts a l'Espanya dels anys 80, anys 90, i de la manera com encaixava la figura de Manuel Vázquez Montalbán i el que és més important d'ell, la seva obra. Ha titulat la professora Mari Paz Vall-Ibrea la conferència Tornar a Manuel Vázquez Montalbán. Hi havia com un subtítol, el dic, més o menys, és una literatura imprescindible en la recuperació de la memòria democràtica. Per tant, també és una conferència que la volem vincular sobretot al nostre àmbit de treball, perquè volíem sobretot posar en valor l'obra i l'exemple cívic justament de Manuel Vázquez Montalbán, perquè considerem que continua sent el seu llegat imprescindible en l'àmbit de la recuperació de la memòria democràtica al nostre país. Bé, només volia presentar-vos breument a Mari Paz Vall-Ibrea. Ella és professora a la Birkbeck University of London, ara sí que ho he dit bé, no? I des de ja fa molts anys, des del 2001, si no ho dic malament, també ha estat en altres universitats, a Illinois, a la Universitat de Califòrnia Santa Cruz, per exemple, i també té un currículum enorme, no m'ho vull estendre. És que soc molt gran, ja. No ets gran, és el que però és passa. perquè has treballat molt. Són molts anys. Però sí que me referiré a què són els seus interessos de recerca. Sobretot el que és interessant des del nostre punt de vista és que a la Mari Paz Vall-Ibrea també ja l'havien convidat en algunes altres ocasions, en altres activitats que hem dut a terme, des del MUME, des del Museu Memorial de l'Exili i el Memorial Democràtic. Els seus interessos de recerca es troben en la intersecció de la cultura amb la política i en les relacions entre l'estètica, la política i les ideologies. I ella diu, més concretament pel que fa a allò emmarcat per qüestions que relacionen la modernitat, la urbanització, la història i el neoliberalisme. Per tant, el seu treball, la seva mirada, la seva perspectiva és molt, podríem dir, interdisciplinària. D'alguna manera, amb això també coincideix amb el Manuel Vázquez Montalbán, perquè també tractava molts temes i moltes qüestions dins la seva obra. Pel que fa... En salto, moltes coses, Mari Paz. Pel que fa a les seves obres, una d'elles està dedicada justament a Manuel Vázquez Montalbán, que és una obra publicada el 1999 que portava per títol En la tierra va el día, Manuel Vázquez Montalbán y la izquierda española en la posmodernidad. Penso que és també un llibre de referència per conèixer la figura de Manuel Vázquez Montalbán, sobretot pel que fa a la seva obra. I llavors també la Mari Paz també destaca, sobretot com a coneixedora, com a investigadora, a l'entorn del fenomen exílic i sobretot pel que fa a l'exili republicà.
En aquest sentit, un dels seus llibres era Tiempo de Exilio i un altre molt interessant, coordinada, en la qual ella, a part de fer de coordinadora, és un llibre molt extens, a més de 1.000 pàgines o així, deu tenir gairebé, en la qual també hi tens alguns articles tu, però que és un llibre també, jo penso, una referència pel que fa a l'estudi de l'exili republicà espanyol, que és Líneas de fuga hacia otra historiografía cultural del exilio republicano espanyol. Bé, ho deixo aquí, podria continuar abastament, però el que té més interès és justament escoltar el que ens dirà avui la Maripaz Vall-Ibrea. I moltes gràcies per haver acceptat la nostra proposta. Moltes gràcies a tu i a vosaltres, Jordi. Estic verdaderament molt contenta d'estar aquí i que m'hagueu triat, que hagueu decidit fer aquest acte de commemoració i que m'hagueu triat a mi per parlar d'això, perquè realment crec que el context del Memorial Democràtic s'adiu molt bé i encaixa molt bé precisament amb els meus interessos sobre Vázquez Montalbán des que vaig començar. El llibre que has mencionat és la meva tesi doctoral i és absolutament transformador tot el que a mi em va ensenyar a Vázquez Montalbán. Realment em va canviar. Haig de dir que és una persona i és una feina, la de Montalbán, que jo no la vaig conèixer. Jo soc de Barcelona, però jo vaig marxar als Estats Units a estudiar i no va ser fins que estava als Estats Units que un professor, precisament un exiliat republicà, em va portar a Vázquez Montalbán. I realment vull fer el que he preparat, l'èmfasi evidentment està en ell, però també està en el tornar, i crec que això també és part de la tasca que hem intentat fer des de l'Associació d'Estudis Vázquez Montalbán, que van crear el 2010, de la que soc presidenta, precisament aquesta tasca modesta, però d'intentar mantenir una memòria importantíssima com és la de la feina i de la figura intel·lectual de Montalbán, viva i present i actual. Bueno, el que he preparat no és gaire llarg, espero no cansar-los. I després espero que tinguem, no, Jordi, un moment per fer preguntes, potser si algú vol o el que sigui. A veure, els primers anys després de la mort de Vázquez Montalbán es va convertir en lloc comú davant de qualsevol esdeveniment nou de transcendència política, cultural o esportiva, nacional o internacional, preguntar-se què hauria dit d'això el Manolo. Però hem perdut el costum de fer-ho. Seria inexacte dir que la seva obra ha estat oblidada. Estic d'acord amb el meu col·lega i company de l'Associació d'Estudios Manuel Vázquez Montalbán, José Colmeiro, quan diu en una entrevista recent de les moltes que està fent arran de la publicació dels Papeles de Admundsen, el llibre inèdit de Vázquez Montalbán, una entrevista recent que li han fet a Contexto i diu, i el cito, Manuel Vázquez Montalbán es todo menos un autor olvidado. Sigue vivo en la memoria del público. Tot i això, reconeix que, torno a citar, las generaciones más jóvenes le conocen de forma más indirecta y quizá más reductiva por las novelas de Carballo, por ejemplo, que se siguen publicando continuamente y que se han difundido en formatos diversos como series de televisión, películas y novelas gráficas. Fin de cita. Com he dit fa un moment, l'associació que presideixo ha intentat també contribuir a que seguís viva aquesta memòria en la lectura i l'estudi de la seva obra. Però tot i així, insisteixo que penso que sí és cert que hem deixat de trobar a faltar al capdavall, han passat 20 anys, hem deixat de trobar a faltar poder comptar amb ell com a intel·lectual, com una figura d'autoritat que invocava en tots un respecte i en els que som d'esquerres una confiança plena en que els seus posicionaments ens ajudarien a nosaltres a prendre posició davant uns fets. En aquesta intervenció és aquesta dimensió la que vull invocar i evocar pel nostre present,
la d'un model d'intel·lectual eficaç i persuasiu, diagnosticador encertat i agudíssim del present, valent per atrevir-se a anar contracorrent i coherent amb els seus principis. I m'agrada especialment fer-ho aquí, en el Memorial Democràtic, perquè penso que són precisament aquests dos termes del vostre nom, memòria i democràcia, els dos pilars de l'arrelament polític i ètic del Manolo. Ambdós conceptes partien del mateix lloc biogràfic, el que ell anomenava una educació sentimental, de nen de família vençuda a la nostra guerra civil, que conserva tanmateix la consciència de la dignitat i superioritat moral per l'adscripció als principis democràtics de la seva posició davant la barbàrie del franquisme. Hi ha innumerables exemples de la seva fidelitat a aquesta memòria democràtica. Sempre he pensat que Vázquez Montalbán va ser un intel·lectual d'una peça. Importa poc quin aspecte del seu immens talent escriptor triem: poesia, novel·la, assaig, teatre, periodisme o tema, política, esport, ciutat, cuina. Sempre hi podrem rastrejar la solidaritat que el connecta amb aquesta genealogia. I és aquí, des del principi, la trobem a la poesia, on la seva modernitat subnormal, a diferència dels altres poetes novíssims, no es contradiu, per exemple, amb elevar la humil tia Daniela de les coples a la muerte de mi tia Daniela, publicada el 1973, però començada a escriure 10 anys abans, posar-la, dic, aquesta humil tia Daniela, a l'alçada de l'il·lustre personatge que va merèixer les coples a la muerte de su padre, de Jorge Manrique. La trobem al seu nou periodisme, on atorga al poble vençut, en els anys més negres de la dictadura, la capacitat de resistir subvertint els discursos culturals hegemònics. Crònica sentimental d'Espanya, publicada com a llibre el 1971, però com sabem ja publicada en articles a la revista Triunfo, s'obre amb tota una declaració de principis. Y cito, es una cita larga. Esta crónica sentimental se escribe desde la perspectiva del pueblo, de aquel pueblo de los años 40 que sustituía la mitología personal heredada de la guerra civil por una mitología de las cosas. El pan blanco, el aceite de oliva, el bistec de 100 gramos, el jabón bueno, el corte de buen paño. La sentimentalidad colectiva se identifica con una serie de signos de exteriorización. Las canciones, los mitos personales y anecdóticos, las modas, los gustos y la sabiduría convencional. En los años 40, la radio, la enseñanza, los cantantes callejeros y rurales, la prensa, la literatura de consumo, se aprestaron a despolitizar la conciencia social. Lo consiguieron casi totalmente e introdujeron el reinado de la elipsis, tácitamente convenido, para expresar lo que no podía expresarse. También el temple popular era elíptico y en la dificultad de llamar al pan pan y al vino vino, a veces hay que buscar la clave en un acento, en un tono, en un silencio entre dos palabras. ¿Qué agresivo puede ser el verso del porqué de este porqué la gente quiere enterarse, aunque sea el verso de una tonadilla que trata de cuestiones de amor prohibido? Había que oírlo, cantado por las mujeres de la posguerra, por las mujeres que más padecían la posguerra, por las mujeres que siempre han padecido todas las posguerras de la historia, sin ganar ninguna guerra. Fi de cita. Adonar-se i dignificar aquesta, que diríem avui, microresistència, no és només un acte d'homenatge a personatges d'un passat conclòs. No m'ha convençut mai l'argument de la nostàlgia per interpretar el retorn continu al passat a l'obra de Vázquez Montalbán. Al contrari, és part central de la seva estratègia crítica i projecte de futur. Des del primer moment, l'invocació d'aquest passat i aquests personatges vençuts, però dignes, és una resposta a la constatació de que la història és un discurs que qui mana imposa i narra com li convé. Galíndez,
la novel·la Galíndez, en un àmbit geopolític global, herència de la Guerra Freda, i autobiografia del general Franco, el context espanyol, són exemples majors a la seva obra d'exploració del poder aniquilador de dissidències dels amos de la història en majúscules, interessats en produir i mantenir una certa veritat i resolts a silenciar tot el que no encaixi amb ella. Marcial Pombo, qui rep a Autobiografia del general Franco l'encàrrec d'escriure una autobiografia del dictador i víctima d'ell l'omple de contestacions i contramemòries a la versió del tirà, és conscient, tanmateix, de que no li publicaran cap de les seves rèpliques. Per això, fa en un moment de la novel·la una reflexió que continua sent vàlida avui. Cito: «Los historiadores le objetivarán», s'està dirigint a Franco, «y nos objetivarán. Guerra de crueldades equivalentes. Posguerra de autoritarismo a cambio de desarrollo. En fin, la historia es biplana y en ella no caben los ruidos, sean gemidos o gritos de rabia y terror. Y cada vez que un ciudadano del futuro lea esa historia objetivada o presencie esos vídeos reductores, será como si usted emergiera del horizonte conduciendo un fantasmal bulldozer negro dispuesto a cubrir con una capa más de tierra a todas sus víctimas de pensamiento, palabra, obra y omisión». Fin de cita. En efecte, en la seva concepció de la història, Vázquez Montalbán és completament benjaminià. La setena de les tesis sobre la filosofia de la història de Walter Benjamin es pregunta retòricament: amb qui empatitza l'historiador historicista? La resposta és innegable, amb el vencedor. Cada dominador és l'hereu de tots els que han vençut algun cop abans d'ell. Fin de cita. Contra aquest historiador historicista, la memòria representa una narració alternativa a l'abast dels vençuts, d'aquells que no tenen accés a panteons ni a escriure la seva pròpia història. Un dels moments que recordo més vivament, entre les vegades quan vaig tenir la sort de sentir parlar en persona Vázquez Montalbán, va ser el 1999, a la clausura del Congrés 60 años después, las literaturas del exilio republicano de 1939, organitzat pel GEXEL, el Grupo de Estudios del Exilio Literario a la Universitat Autònoma de Barcelona. Clausura que va tenir lloc a Collioure, lloc de peregrinatge de demòcrates des de fa més de 80 anys, quan es va posar allà la tomba del poeta Antonio Machado, a qui la mort va trobar en aquest poble dels Pirineus francesos apenas iniciat el seu tristíssim exili al gener de 1939. Després d'haver assistit en dies anteriors a diverses sessions del Congrés a Bellaterra, es va traslladar en el seu propi cotxe per unir-se a les commemoracions de Collioure. Allà va clausurar el Congrés, juntament amb Adolfo Sánchez Vázquez, el filòsof marxista de l'exili, molt admirat per ell. El que allà va dir, en un text molt breu, ho tinc com una de les declaracions de principis més oberta i eloqüent que mai li vaig llegir o escoltar. És un text que, com veureu, he tingut molt present quan escrivia aquesta presentació. Em va impressionar la forma tan senzilla com devastadora en què va deixar clar que Franco i els sublevats van exterminar una generació de gent humil formada i dedicada a la creació d'un possible país demòcrata. Y el cito. Tan importante como el exterminio de esas vanguardias de escritores, artistas, pensadores, científicos, fue la del movimiento obrero, difícil vanguardia trabajosamente creada a lo largo de un siglo de adquisición de conciencia de clase y de generación de intelectuales de una clase condenada al analfabetismo y al silencio. Dirigentes y cuadros de las formaciones políticas de la izquierda, de los movimientos sociales o los maestros de escuela que tanto habían hecho para la emancipación de las masas, murieron en la guerra, fueron fusilados durante la guerra y la posguerra o padecieron persecución, tortura, cárcel, cuando no se convirtieron en topos,
mujeres y hombres que escondieron su identidad y sus ideas por medio a la repressió. Fi de cita. És a aquesta gent a qui Montalbán connectava la seva pròpia genealogia. També diu en aquest mateix text: «Los que crecimos en el bando vencido y acorralado, conservamos una memoria mítica de todos los que habían muerto o se habían exiliado». Invocar aquesta memòria és un gest polític en Montalbán. També ens va dir a Collioure: «Solo ganando la batalla de la memoria invertiremos el principio de que la historia la escriben los vencedores o los nietos de los vencedores». Identificant-se amb el que fem aquí, amb el que fem els qui ens dediquem a l'estudi de la cultura de l'exili republicà, va afirmar que no forma parte de una operación nostálgica, sino que milita en la cultura crítica, en la integración de una cultura heterodoxa española, en lucha ahora contra la Inquisición del presente, que nos deja ante la dictadura de lo inevitable. Amb respecte a la interpretació de la literatura, argumentava que una lectura integral de la escritura en lo cultural debería apostar por una deconstrucción cultural que situara la obra en el seno de la dialèctica entre història i vida. Aquesta deconstrucció i ubicació entre història i vida és la manera com jo crec que ell volia que s'interpretés la seva obra. Pel que fa al tema de la memòria, es pot aplicar amb molt profit a El pianista. He analitzat en profunditat aquesta novel·la en el meu treball. Ara voldria fer referència en particular a la seva segona part d'aquesta novel·la, situada al que ara diem Raval, en 1942. Narra aquesta part en una tarda les relacions de supervivència que estableix un grup de vençuts veïns del barri. Tota l'acció es desenvolupa en els terrats dels edificis del carrer Botella, mateix on vivia de nen Montalbán. En una protesta implícita, els personatges habiten al carrer perquè no els pertany, està ocupat pels franquistes, i als terrats ha vingut a refugiar-se tota possibilitat de diàleg, crítica i memòria. Aquesta visió de la realitat des de les altures de la misèria i la marginació són el seu únic privilegi. Part important del capítol es dedica a la representació de l'exercici de memòria que fan els personatges, que tornen la narració una vegada i una altra a les vicissituds de la guerra i la participació del veïnat en ella. Aquestes narratives mantenen la comunitat unida contra l'enemic comú, el franquisme, i demostren que la memòria crea i empodera la col·lectivitat i vehicula la consciència històrica. Alhora que recupera les veus del passat, assenyalant les raons de la silenciació d'aquests personatges vençuts, la memòria és una estratègia de supervivència, una forma d'adquirir dignitat que la realitat del franquisme els nega. El passat representat en aquesta segona part de la novel·la és tant la recuperació d'unes històries sepultades per la història oficial com un model d'ús de la memòria i la història. Aquest plantejament demostra que el compromís i la consciència històrica no són patrimoni dels intel·lectuals i que la derrota del propi projecte polític no necessàriament aboca a l'escepticisme i al cinisme. Són aquestes formes positives de memòria que es contraposen a l'amnèsia històrica i l'esterilitat ètica culpable dels personatges de la primera part de la novel·la, situada al mateix lloc però en els anys 80. És l'articulació dels diferents moments històrics i personatges que transita per ells el que revela com el passat il·lumina críticament en aquest cas el present i l'empenya a transformar-se. Tot i la centralitat de la història personal i espanyola en la materialització de la relació entre memòria i democràcia a l'obra de Montalbán, el cert és que es poden entendre com formant part d'un interès que és global, per indagar en processos de transformació democràtica al llarg del segle XX. A Collioure, una altra vegada, ens va dir que el sacrificio y el sufrimiento de los que lucharon contra Franco y siguen luchando contra el franquismo sociológico y cultural residual
se integra en la energía espiritual de la lucha por la emancipación y en la futura historia universal de la esperanza laica tendrà un lugar de honor. Veiem en aquesta cita que la possibilitat d'una altra història feta de veritat democràtica es mantingui viva arreu, posa l'èmfasi en el compromís incondicional, sacrificio y sufrimiento, i en un moviment supraindividual i quasi suprahumà de masses anònimes, aquesta energia espiritual de la que parla, com suports i garants de la lluita per la emancipació. En un llibre de 1990, Moscú de la Revolución, escrit just després de la desfeta de la URSS, diu: el Moscú de la Revolución fue algo más que una ciudad física, fue el ámbito material de un sueño, del sueño de la construcción de la ciudad socialista, y den a la palabra ciudad una dimensión espacial de universo. Tot i reconeixent, i parlaré d'això en un moment, el fracàs de la revolució, dirà, per exemple, el Moscú de la Revolución lo paralizó Stalin cuando se apoderó del sentido de la revolución y estuvo en condiciones de imponerlo durante más de 25 años. Malgrat reconèixer el fracàs, dic, voldrà salvar el projecte, la intenció, la inversió en sacrifici i esperança dels que van lluitar per la emancipació. El llibre acaba citant uns versos del poeta Nikolai Tikhonov, que l'autor diu subscriure, i cito la cita que ell fa del poema. Nuestro siglo pasará, se abrirán los archivos, y todo lo que estuvo oculto hasta entonces, todas las secretas sinuosidades de la historia, mostrarán al mundo la gloria y el deshonor. Otros dioses su faz oscurecerán, y se descubrirá toda desgracia, pero todo lo que fue verdaderamente grande será grande para siempre. I conclou Montalbán just al final d'això, contestant i reforçant els dos últims versos de l'estrofa. Incluso lo que simplemente quedó en proyecto. És a dir, serà gran per sempre inclús el que simplement va quedar en projecte i no es va realitzar. És aquest petit, entre cometes, detall, la insistència en el projecte, en la intencionalitat, en l'impuls valent, transformador, rebel i generós, on es materialitza el més semblant a una veritat democràtica per Montalbán. I és tanmateix el que sistemàticament queda soterrat, abandonat pel discurs històric, molt més interessat en teleologies, en narratives condicionades pel final. És aquest vast territori del projecte en marxa, on van actuar com a agents històrics els que no tenen nom, els que ho van donar tot amb solidaritat desinteressada, els que no tenien cap padrí que ha intercedit per ells quan van venir maldades, els que no tenien casa del pare a on tornar. És aquest el territori que vol abastar l'exercici de memòria montalbanià, tant a la ficció com a la poesia com a l'assaig, tant pel cas espanyol com per d'altres arreu del món. Aquesta que ell va anomenar a Colliure Història Universal de la Esperanza Laica és el projecte polític, estètic i ètic de la seva memòria. La parella conceptual que tantes vegades va fer servir ell per definir la seva poesia i la pròpia actitud intel·lectual i vital, memòria i deseo, memòria i desig, crec que fa referència a una tensió d'actuació intel·lectual i estètica que juga en un eix temporal entre passat i futur, un passat del que se sent responsable de recollir-ne aquesta energia espiritual de la lucha por la emancipació que mencionava abans, i responsable també de ser capaç de projectar-la, aquesta energia, d'estimular-la a futur, perquè no s'aturi el moviment, l'ambició utòpica protagonitzada pels perdedors de totes les guerres.
En qualsevol cas, això no treu, com mencionava, que les seves anàlisis de la Unió Soviètica, a Moscou de la Revolució, de 1990, o del Partit Comunista més generalment, Apasionaria y los Siete Enanitos, de 1995, al Chile de Allende, a la via chilena al golpe de Estado, de 1973, a la Revolució Cubana, a Dios entró en La Habana, de 1998, al Mèxic de la Revolució Zapatista, a Marcos el Señor de los Espejos, del 2001, on les seves crítiques revelen uns processos marcats pel fracàs de l'ideal revolucionari democràtic que Montalbán analitza amb lucidesa i sense fer-se il·lusions. Com diu el personatge de Theodor Adorno, el filòsof marxista que surt com a personatge al Manifiesto Subnormal, el llibre de Montalbán de 1970, i diu amb característica dialèctica negativa, cito, no hay verdades que no lleven aparejadas el dolor, la muerte y el fracaso. Y cuando una verdad triunfa, quiere decir que empieza a ser mentira. La única verdad es el combate a vida o muerte por esa misma verdad, pero en la certeza de su futura adulteración. En definitiva, mai s'abandona a la seva literatura la tensió crítica o irònica, sense les quals es cauria el messianisme o el voluntarisme, tal com explica a La Palabra Libre en la Ciudad Libre, un assaig de 1979. Diu allà, la utopía de la palabra libre en la ciudad libre sigue condicionada por la perpetua tensión dialéctica entre la realidad y el deseo, y la sorprendente impotencia de la imaginación para prescindir de las órdenes de la realidad asumida. De ahí que quizá solo la ironía pueda dar a la utopía ese relativismo sobre su propia potencia que le impida caer en la tentación de la profecía y el final feliz. Podríem dir que alguns aspectes del combat intel·lectual, cultural i estètic del Manolo, pel que fa a l'articulació de memòria i democràcia, responien a realitats prou diferents de les que vivim ara. Penso en particular a la seva obra durant la transició i els anys del socialisme felipista, quan es va oposar al que ell deia cambalache de la transició democràtica i al seu pacte d'oblit de la memòria i reparació a les víctimes del franquisme, perquè perjudicava, suposava, perquè deia Montalbán que perjudicava a los perdedores de fondo, a las víctimas de fondo de la guerra civil y a sus inteligencias. La idea dominant d'un país que per fi realitzava amb èxit el seu anhel secular d'incorporar-se a la modernitat i a Europa, que volia distanciar-se tant com pogués d'una imatge de sotsdesenvolupament, d'aïllament i dictadura, que havia pactat amb els franquistes el pas a una nova forma d'estat, tot això demanava un sentit comú dominant que justificava donar l'esquena al passat. Vázquez Montalbán no ho va acceptar mai. Ho va veure sempre com una rebaixa inacceptable de quota democràtica per les raons ja explicades. Durant tots aquests anys es va quedar en minoria defensant-lo. Les ja mencionades novel·les El pianista, Galíndez o Autobiografia del general Franco són exemples d'aquesta resistència crítica. La primera part del pianista la protagonitzen les relacions i frustracions d'un grup d'amics d'ex-esquerra acomodada en la nova Espanya socialista i o derrotada en els seus ideals de joventut. Es caracteritzen per la seva absoluta incapacitat per connectar entre si les seves realitats i les seves memòries en comú, tant com per entendre-les més enllà de les limitacions del seu grup. Els envolta una atmosfera asfixiant de complex de culpa de classes mitjanes traïdores dels seus compromisos revolucionaris de joventut. Tot i que circulen per la Barcelona del districte 5è, els llocs no els diuen res sobre la ciutat vençuda que allà va viure. La seva ignorància esborra la història de la ciutat de les classes populars. Com deia abans, la novel·la proposa un marcat contrast entre aquesta generació dels 80 i la que sobreviu en el mateix barri a la primera postguerra en la segona part del text. Una comparació on els més rics i moderns surten molt pitjor parats
perquè la seva amnèsia col·lectiva sobre la realitat que els va precedir a l'espai barcelonès explica en part l'immobilisme i l'alienació que pateixen. A Galíndez, d'altra banda, és el personatge de Ricardo, parella de Muriel, la investigadora nord-americana, qui viu feliç dintre de la fantasia moderna i sense memòria de l'Espanya felipista. Haurà de morir assassinada Muriel perquè a l'última pàgina de la novel·la Ricardo es posi en marxa, havent entès que no es pot quedar darrere la barrera de la història i que intentar averiguar qui va matar a Muriel l'obligarà a saber coses del passat que no es vol que se sàpiguen i que quan surtin a la llum alteraran sense remei la seva comprensió del present i les seves perspectives de futur. És aquesta estructura que he anomenat narrativa hermenèutica la que Vázquez Montalbán havia començat a assetjar des de 1974 amb la seva novel·la negra de la sèrie Carballo. Al marge inclús dels termes concrets tractats a cada novel·la, la lògica que obliga per investigar un crim a anar al passat, un passat incòmode pel present i que vol amagar-se, per poder il·luminar el present des del seu coneixement, fomenta una manera d'entendre aquest present com sempre lligat al passat i inevitablement condicionant del futur. Precisament una pràctica que la versió dominant de la identitat nacional democràtica d'aquell moment volia evitar. Aquesta amnèsia dominant, majoritàriament acceptada i celebrada com un triomf de la democràcia, tot i que va començar a trontollar amb la primera arribada del PP al poder democràtic des de 1996, que Montalbán va analitzar magistralment a l'Aznaridat, un dels seus llibres pòstums, no va fer aigües fins ben entrada la primera dècada del nou mil·lenni. El que alguns anomenen la segona transició i que té en la qüestió de la memòria històrica dels vençuts un eix molt important, és, per tant, un fenomen que no esclatarà al centre del debat polític, social i cultural fins després de la seva mort. És cert que la cita de les paraules de Marcial Pombo, autobiografia del general Franco, que he reproduït abans, són avui perfectament reconeixibles en el blanquejament que representen del que va ser la guerra i el franquisme. Repeteixo una mica, no? Li diu al Franco que le objetivarán y nos objetivarán, guerra de crueldades evidentes, posguerra de autoritarismo a cambio de desarrollo, història biplana, en fi, tot això ja no torno a llegir la cita completa. Però tot i reconeixible, jo no diria que és un discurs hegemònicament acceptat, aquest que enuncia, diguem-ne, el personatge de Pombo. Més aviat em sembla que tenim des d'aleshores i amb rancúnia creixent un enfrontament entre versions de la història d'Espanya del segle XX que són hegemòniques cadascuna en el seu sector. Diré més, en el sector on el blanquejament que descriu Pombo és acceptat com veritat, representa la versió més moderada en un espectre on ja el trobem convivint de forma oberta amb defenses en estat pur del feixisme i la guerra d'extermini a l'Espanya republicana. La síntesi asèptica que augurava Pombo i que imaginava lúgubrement Montalbán com una mena de punt final no s'ha produït. La història, com ell sabia, no termina. Però com que les lluites són diferents, m'agradaria acabar aquesta xerrada pensant com, a través del pensament i de la implicació pràctica de l'autor, en projectes de memòria i democràcia, podem tornar avui a un Montalbán plenament contemporani de les nostres preocupacions. En aquest sentit, trobo que és particularment útil la seva línia de reflexió sobre la democràcia en relació amb el capitalisme. La seva indagació memorística en els termes ja definits abarca tot el segle XX perseguint diferents processos democràtics revolucionaris i considerant els enemics que es van trobar, interns o externs, i que els van derrotar. Montalbán es va enfrontar sempre, des dels anys de l'antifranquisme, el que ell anomenava sentit comú neoliberal,
al que Apasionaria y los 7 enanitos también anomena la Santísima Trinidad, un mercado universal, una verdad neoliberal autoritaria y un ejército vigilante, el norteamericano. Desenmascarant l'acatament cosmètic a les regles democràtiques que només es compleixen si serveixen els objectius i interessos de les oligarquies econòmiques, la burgesia i les capes mitjanes. És a dir, que la democràcia és un consens acceptable només si estan perfectament garantitzats els interessos d'aquests sectors. La seva anàlisi en calent del cop de Pinochet a Allende a la via xilena al golpe d'Estado, del que aquest any s'han complert 50 anys, assenyala el canvi de bàndol de la petita burgesia que, cito, desfiló a los acordes de las marchas de Pinochet mientras la izquierda solo estaba en condiciones de oponerle la lucidez para sacar consecuencias de sus impotencias circunstancialmente irremediables. Assenyala, dic, a aquesta petita burgesia com clau perquè la via democràtica liberal per accedir al poder de la unitat popular socialista fracassés, un fracàs que va ser tan important per les esquerres europees. N'era també conscient de que Europa no escapava a aquesta supeditació cínica i condicionada de la democràcia. El Manifiesto Subnormal de 1970 ja ho té perfectament clar. La socialdemocracia inculcaba al Estado una vacuna repleta de antitoxinas frente al contagio del bolchevismo. En las vacunaciones de anticuerpos, la burguesía empezó a paladear la salud de la toxicomanía, sabiamente racionalizada. En realidad, el renovarse o morir se traducía en un eslogan más lúcido aún. Entonces no plenamente clarificado, o integrar o morir. O la lucidez de los asaltantes de la Bastilla. Nadie como ellos sabía que si la Guardia Suiza hubiera abierto las puertas de la fortaleza, el viejo orden se hubiera reformado, pero no destruido. Uno de los héroes literarios que aciertan a encarnar un tránsito histórico, el príncipe Salina de Il Gattopardo, resumiría en un eslogan casi publicitario la norma moral de la burguesía post-keynesiana. És preciso que algo cambie para que nada cambie. Per descomptat, és la identificació de l'ascens del feixisme a Europa en els anys 30 com una crisi de la democràcia que revela més clarament la seva fragilitat i volatilitat en mans dels interessos econòmics. També el Manifiesto Subnormal argumenta com va ser atiat contra l'esquerra, el feixisme. El fascismo era el Mr. Hyde de la burguesía. El tránsito del bondadoso Dr. Jekyll al perverso Hyde trotanoches, violento, inmisericorde, se conseguía mediante la pócima del miedo controlado y se realizaba con aquiescencia, porque los banqueros ingleses financiaron el nacionalsocialismo de Adolfo Hitler y en las conversaciones preparatorias del derbi teñían de esteticismo liberty el arrugado de sus narices ante el hedor de la chusma, compuesta por sufragistas, anglo-bolcheviques y profesores de Oxford que tenían un póster de Lenin en sus excusados. Però finalment el joc se'ls va anar de les mans. La debilidad de ciertas burguesías nacionales, como la alemana o la italiana, incapaces de asegurar la ambigüedad de Mr. Jekyll y Mr. Hyde, provocó que la terapéutica nocturna del fascismo se convirtiera en una mística al frente de sus estados respectivos y que esa mística reivindicara no tanto su calidad de dique frente al avance bolchevique como su calidad de disfrazar de locura imperialista el simple reclamo de una mejor repartición internacional del botín de la revolució industrial. És aleshores, i per parar-los els peus, als feixistes, ens diu el narrador de Qüestiones marxistes, que cínicament la burguesía, cito, recuperó el romanticismo democrático. Churchill se disfrazó de Lord Byron, Henry Ford de Madame Style y Franklin Delano Roosevelt se disfrazó de Lafayette.
Podríem afegir que això val pel Regne Unit i els Estats Units i no per Espanya, on la variant va ser un acomodament de les burgesies a les particularitats del nacionalcatolicisme en pro de la protecció dels seus interessos patrimonials i econòmics. No crec que el Montalbán dels últims anys contemplés a l'horitzó del que es pot considerar concebible la possibilitat d'un retrocés del consens sobre la democràcia liberal en tant que millor model de societat estable i pròspera i on l'avançament en drets té el recolzament unànim de la societat civil. No crec que ho concebís ni a Espanya, ni a Europa, ni als Estats Units. Aquesta fragilitat de la democràcia, que avui és inescapable, alimentada per descontentaments múltiples amb el projecte modern i amb la democràcia liberal i recolzada cínicament per entramats d'interessos capitalistes, no era, crec, del seu temps. Tanmateix, és útil recordar que en temps d'expansió triomfalista urbi et orbi del capitalisme i del decret inapel·lable de que la història havia acabat com a lluita per un futur millor, del dogma de que les societats de mercat eren la materialització de totes les aspiracions possibles a la emancipació democràtica, que llibertat i accés al consum eren la mateixa cosa, que l'individualisme era signe inequívoc de democràcia, Manuel Vázquez Montalbán es va mantenir ferm en la puntualització de les diferències, en l'assenyalament del cinisme d'aquells que instrumentalitzaven les lluites per la emancipació, l'antifranquista o la que fos, en nom de la raó d'estat. Ara, quan és més visible que aleshores com es pot parlar de llibertat i de defensa de drets individuals com part d'arguments clarament antidemocràtics, és bon moment per tornar al rigor semàntic que aporta el saber de la memòria crítica que va cultivar sempre Montalbán. Perquè és des d'aquest rigor, saber i memòria crítica que es pot, com ens va recomanar a Cotlliure, recuperar la creencia en el poder que tiene lo justo y lo necesario cuando se hacen evidentes, un principio ilustrado que vuelve a tener sentido en este salto de siglo como réplica a la hipnosis del pensamiento único. Clarament, aquí hauríem d'entrar en una llarga discussió per la que no tenim temps sobre com es construeix la evidència i com ens arriba mediatitzada per discursos, temes als que Montalbán no era en absolut aliè. Però prefereixo que ens quedem, per acabar, en aquesta confiança seva en que la evidència la produeix el poder de lo justo y lo necesario, com una crida a l'acció. Una última cita del Manifiesto Subnormal. Oh, qué tiempos estos en los que hay que luchar por lo que es evidente. Pero incluso si Dürrenmatt hubiera dicho simplemente, actualmente hay que luchar por lo que es evidente. Incluso ahí hay una sobrecarga de significación que arruina la frase bajo montones de cascotes históricos. Espartaco luchaba por lo que era evidente. Defoe luchaba por lo que era evidente. Los Narodnis luchaban por lo que era evidente. Las luchas progresistas siempre se han motivado por la evidencia de la realidad y las filosofías han indeterminado el punto en el que dejaban de ser testimonio de la evidència para ser elemento transformador. És el nostre torn, ara, de lluitar pel que és evident. Moltes gràcies. Bé, doncs em sembla que si no hi ha més qüestions, doncs ho deixarem aquí. Jo només volia reiterar que crec que estàvem, diguéssim, que era necessari, bueno, necessari no ho sé, però que ha sigut encertat dur a terme aquesta activitat avui, i després d'escoltar-te tu encara n'estic més convençut, no? Perquè realment és una persona, diguéssim, i un autor imprescindible per a la memòria democràtica del nostre país. També volia afegir que el text de la conferència el publicarem a la revista digital del Memorial Democràtic, que sortirà el 2024.
i per tant, doncs, els que esteu aquí, doncs, és un text de lliure accés que es penjaran en el web del Memorial Democràtic i per tant estarà disponible, no sé, d'aquí un parell de mesos aproximadament. I bé, doncs, a totes i a tots moltes gràcies, i a tu, Anna, doncs, evidentment, doncs, també gràcies per haver compartit amb nosaltres el fet de dur a terme aquest acte. Moltes gràcies.